És Bruna Calafat, la fieta que farà de Beateta enguany. L'han triat per sorteig, en un acte carregat d'emoció avui migdia a la plaça de davant l'Ajuntament de Valldemossa. En el sorteig també han seleccionat els 15 àngels, fiets i fietes de 3 anys, que el 28 de juliol pròxim acompanyaran la Beateta en el carro triomfal en honor a la santa valldemossina, Catalina Tomàs. A més, enguany farà d'hereva Sara Joan. Anar en el carro de la Beateta és tot un honor per les famílies del poble. Sí, el meu predifari és carro, el meu germà també, jo he estat beata. Som del poble, la meva tia és monja de Santa Magdalena. I... perquè tenim una neta que fa, ha de fer d'àngel. I per això hem vingut. I llavors aquí som valldemossins i mos sentim de venir. Sempre que tenim ni, el primer que pensam és seran angelers, si és una nina té o si és beata també. Si és una cosa que a nosaltres em fa molta il·lusió, la gent de Valldemossa.